Les condicions climatològiques de la comarca són el que més ha sorprès a Samu Àlex Pinto a la seva arribada a la Garrotxa. Mucho frío, mucho frío. Yo estoy acostumbrado al sol en Ibiza, en Mallorca, el tiempo es diferente. Això sí, té molt clar que ha vingut i ve molt confiat que la filosofia de l'equip li anirà com en ell el dit. Que le gusta jugar, le gusta tocar la bola, que es algo que a mí me gusta mucho y yo creo que voy a estar a gusto. Samu Pinto arriba del Mallorca, nascut a Palència però criat a Eivissa. És migcampista ofensiu, jove, 21 anys, però compta ja amb una temporada d'experiència a la divisió de bronze. El curs passat va jugar al Baracaldo, on va coincidir amb Juan Delgado mitja temporada, i després a les Rozas. A Madrid li va anar millor que a Euskadi, i enguany vol començar de zero després d'un episodi desafortunat al Reial Club Deportiu Mallorca. Ell i un company van ser enxampats fora d'horari en el toc de queda, i la cosa va acabar malament. Un capítol, però, que segons Samu, es va fent massa gros. Está olvidado, está zanjado. Yo estoy ahora aquí y quiero estar aquí concentrado y pensar en mí y listo. L'Olot, a més, ja era coneixedor dels fets i està confiat en que va ser un accident que no es repetirà. Són coneixedors, hem parlat i no hi ha problema. Confio plenament en ell. És un bon jugador i una bona persona que s'equivoca com tots ens equivoquem. Un Raúl Garrido que veu el seu equip en línia ascendent i creu que necessiten una victòria de pes que els catapulti anímicament i els alci en la classificació. Anem amb aquesta il·lusió, responsabilitat i confiança que ens dona l'últim tram de la competició. El Cornellà arriba a la Garrotxa amb la moral pels núvols després d'eliminar l'Atlètic de Madrid a la Copa del Rei. Ara s'enfrontaran al Barça, però en la Lliga els de Guillermo Fernández Romo acumulen una mala ratxa. Garrido, però, no se'n refia. Cornellà és un equip molt competitiu i pot ser que vingui amb una mala ratxa, però sempre has d'esperar un partit difícil, no tenen un partit de Copa del Rei davant del Barça perquè han eliminat l'Atlètic de Madrid. El partit es disputarà aquest diumenge a 4:45 de la tarda.